on aniries després del futbol? Fa el que fa. L'any passat, ahir mateix a la terra, ahir estem a la morra, i allà Almeria també fa morts i cristians en carbonera. Però igual, però de València, la cara València va allà i s'ha acabat. Això seria xulo portar-los a Alagón, perquè és a Alagón, en Saragossa. Però s'ha de comprar els alagonesos de sacs, estan els germanats i estaria xulo. Però se m'ho ha posat d'això. Intentant ja que això ho tenen muntat, a remolque d'ells, ja que això ho tenen muntat i fan la seva los salvajes.